mateix. Llavors, el que pretén la moció no és que s'aprovi un libre albedrío. El que pretén la moció és que s'obri el debat, que es reconegui que l'actual ordenança té una limitació en aquest aspecte que desagrada a un conjunt d'entitats i que, per tant, s'obri el debat. I llavors jo us demano una mica de valentia amb el tema aquest, però si tenim valentia i estem d'acord en que el text no és adequat, doncs la moratòria també serà una forma d'incentivar que això no es produeixi d'aquí 5 anys i que es produeixi en el termini aquest que havíem proposat nosaltres. Llavors, és evident, jo ja no donaré més voltes, perquè crec que hem exposat tots els motius i vosaltres també. No la retirarem, entre altres coses, perquè és una moció conjunta i per lo que us he comentat abans, encara que fos una moció de la CUP, tampoc estem nosaltres en situació de prendre aquest tipus de decisions, però no només per això, sinó perquè creiem que és la manera de que es produeixi un canvi. És a dir, si aprovant-se la moció ja haurem d'anar apretant, si no s'aprova la moció, desenganyem-nos, no es produirà cap canvi essencialment amb el tema aquest, crec jo. Llavors la mantenim perquè creiem que és la manera de que es produeixi aquest canvi, que crec que la majoria de gent, o tothom qui ha parlat, està d'acord en que hi ha d'haver un canvi. Llavors, si creieu com nosaltres que aquest és el mecanisme garantista perquè hi hagi un canvi, la moció no diu en quin sentit, diu que doncs ens agradaria que prosperés.